Festa i de la grossa la que s'ha viscut aquesta tarda al Narcís Sala. La Unió Esportiva Sant Andreu tornava a demanar el suport de l'afició per guanyar un partit que els permetés sortir de la part baixa de la classificació. El rival, un Badalona que era sisè a la classificació, no convidava a l'optimisme, però al final els quadribarrats s'han quedat amb els 3 punts en joc. Segona victòria consecutiva del Sant Andreu. Avui ha guanyat el Badalona per 1-0. Les primeres ocasions del partit han estat pel Badalona. Piti posava a prova el porter Javi Ruiz amb diversos llançaments de falta. Sito pel Sant Andreu fa lluir el porter Rubén i al minut 43 de partit, Jordi Martínez ha culminat una gran jugada col·lectiva del Sant Andreu per marcar l'1-0. Amb aquest resultat s'ha arribat al descans. A la represa, el Sant Andreu ha controlat el partit. Sergio Santamaría ha disposat d'aquesta ocasió. Y el ganar aquí, pues eso, pues nos sigue dando confianza y sobre todo en casa, ¿no? Que hacía mucho que no se ganaba. Pues mira, hemos conseguido 3 puntos fundamentales y sobre todo también, pues eso, el ver al equipo, ¿no? El ver al equipo que cada día está más comprometido, el ver cómo trabajan, el ver cómo está dejando todo el mundo el alma. El proper cap de setmana el Sant Andreu visitarà el camp del Miapuesta Figueres. El club posa autocars gratuïts per als socis que vulguin desplaçar-se per animar l'equip.